La primera excepció traduïda en el català directament és desig de qualque cosa que un no té, que un no coneix o que troba a faltar. La segona definició és també desig o necessitat. I la tercera definició és pregària, demanda, requesta. Per altra banda, si cercam desidero, el verb desitjar, trobarem que és un verb transitiu de la primera conjugació i que en primer lloc pot voler dir desitjar, com avui significa. També pot significar lamentar la partida d'alguna cosa i finalment recercar, estudiar. De totes aquestes definicions que en el llatí eren ben vives, eren ben vigents i que avui simplificaríem amb desitjar, m'agradaria no perdre-ne ni un matís. És a dir, el desig de què parlarem avui és el desig de desitjar altres coses, és un desig amatori que pot estar vinculat a amor, a afecte, però també m'interessa aquest desig que recerca, que estudia, que plany i que intenta vestir certes necessitats. Hem definit aquest desig i vos diré des de quina perspectiva mos aproparem a la manera en què la poesia pot contribuir a tractar el desig. I anirem a l'any 76, a un llibre que és molt canònic en termes d'estudis de gènere, de sexualitat, com és la història de la sexualitat que va publicar Michel Foucault. En aquesta història de la sexualitat, Foucault estudia la història universal i ho fa en clau de sexualitat i intenta desconstruir allò que hem donat per fet que és natural. Vol desnaturalitzar allò que pensam que és inherent en els cossos humans, quan en realitat segurament coixeja una mica. En primer lloc, el que diu és que el puritanisme modern hauria imposat una triple ordre de prohibició, inexistència i mutisme. És a dir, en primer lloc, que hi ha tot un seguit de desitjos que fora de l'heteropatriarcat, fora de la institució burgesa del matrimoni, no existeixen, és a dir, inexistència. En segon lloc, si existeixen, estan prohibits, prohibició, i en tercer lloc, mutisme. És a dir, no existeixen, estan prohibits, i si malgrat aquesta prohibició existeixen, com a mínim no s'han de fer públics. Segons Foucault, aquest filòsof francès, aquesta operació del puritanisme modern el que contribueix és a fer una societat basada en patrons, basada en esquemes i que no aflorin altres maneres de desig, altres models de família, altres maneres que els cossos se relacionin entre ells. També voldria fer referència a una pensadora belga, que nom François Collant, que diu que qui encara no ha estat reconegut com a subjecte del propi discurs, qui encara no ha accedit a aquest espai en què manifestar-se per la paraula i per l'acció, està obligat a reivindicar l'obtenció d'aquest espai. Què vol dir amb això, François Collant? El que vol dir és que totes aquelles persones que no se'ls ha reconegut com allò que són, com a cossos desitjants, com a cossos que potser opten per un matrimoni, però potser opten per una vida de fadrinatge, aquells cossos que decideixen desitjar altres cossos de manera esporàdica, aquells cossos que decideixen no desitjar, el que estan obligats i el que estan condemnats, o el que haurien de fer, és lluitar per tenir una veu i per dir jo sóc, jo existesc. És en aquests cossos, és en aquests desitjos, en aquesta intersecció entre desig i paraula, en el moment en què la paraula fa que un desig existeixi i superi els esquemes, que se mou aquesta conferència. Intentarem recórrer a través de tres figures, com són Blai Bonet, Biel Mesquida i Maria Mercè Marçal, com la paraula poètica pot fer que els desitjos siguin visibilitzats i fugin dels esquemes que ens han intentat imposar, dels esquemes que, dels patrons que suposadament hauríem hagut de seguir. Començarem amb Blai Bonet, autor de Santanyí, que és un dels grans genis de la nostra literatura. Va néixer l'any 26 i va morir l'any 1997, encara que, com va deixar dit ell, si no vaig errat, a un sonet publicat
el llibre de sonets pòstumament l'any 2000, en Blai no mor mai, no s'acaba mai. L'obra de Blai Bonet és diversíssima, és promiscuíssima, va coquetejar amb tots els gèneres, avui només parlaré de poesia perquè m'agrada fer deures i a mi em agrada anar que parlar sobretot de poesia, però Blai Bonet és un cas a part. Pens que és un geni, molts l'han intentat tractar de boig, o van intentar dibuixar com un personatge boig, tocat de llum. Jo estic d'acord que Blai Bonet estava tocat de llum, però no que fos un boig. I en certa manera poden dir que era un visionari i que la seva obra, avui, té molt de sentit per aquells lectors que volen trobar altres maneres de desitjar, altres maneres d'estimar, que no són convencionals. Per exemple, voldria començar amb un poema que no he citat, però penso que recordaré, que és un dels seus primers poemes, pertanyen a recull quatre poemes de Setmana Santa, publicat l'any 1950, i és un fragment que es diu Lamentació, del poema Pare Seva. Pare Seva significa Divendres Sant. Aquest poema, intent recordar-ho, diu: no me talleu els brots del meu dolor, deixeu-me omplir la boca de donzell, segueu-me els cascabells de glòria antiga, de les flautes collides a dins l'aire. No puc parlar, que tenc la meva boca urna de sol ponent, flor de safrà, cansada de tant glopejar la deixa de l'amat, blanca lluna del seu cel. Aquest poema, efectivament, pot ser llegit com una comunió, és a dir, aquesta blanca lluna del cel, de l'amat, de Déu, per part d'un fidel, d'un creient. Ara bé, no costa gaire tampoc trobar en aquesta blanca lluna de l'amat una metàfora, que no vol dir que sigui vinculada de cap manera a la biografia del poeta, però sí que hi poden trobar una imatge d'una ejaculació, d'esperma, en certa manera, és la deixa blanca de l'amat, d'una persona desitjada. En aquest poema, i també altres poemes de les obres primeres de Blai Bonet, que van ser recollides en un volum titulat El color, Margarida Pons, l'estudiosa Margarida Pons, hi troba una nova manera d'escriure la masculinitat. Jo penso que la identitat de gènere és el primer graó cap als desig. És així com comunicam, com ens enfrontam en els desig. I en aquests primers llibres, Margarida Pons assenyala com Blai Bonet presenta la veu poètica masculina com una veu passiva. És a dir, davant la masculinitat tradicional que proposa que el mascle és aquell que fa, és aquell que comanda, és aquell que decideix, Blai Bonet fa servir el prec, fa servir la vulnerabilitat del cos en un moment en què els homes això no s'ho poden permetre. I és per això que he citat aquest poema en primera instància, perquè diu: no me talleu els brots del meu dolor, demana, deixeu-me omplir la boca de donzell, etc, etc, etc. És a dir, en Blai Bonet ja trobam aquesta primera alteració en el primer pas, en el primer estadi del desig, que és com comunicam el nostre gènere en el món. Sí? I passam al següent estadi, que és qui sóc jo? Jo sóc un home, però sóc un home vulnerable, sóc una veu que admet una passivitat. Passam al següent estadi, que és qui ets tu? En aquí és que jo mir. I no ho diré jo, sinó que ho dirà també Blai Bonet en un llibre publicat dos anys després, com és Entre el corall i l'espiga, en què renova encara més els preceptes de l'escola mallorquina. Aquest poema se diu Mariner absent i diu així: pensa en els meus muscles teus entre els romanins del mar quan passis entre el vell veure i l'alfabeguera del corral. Per escales de sospirs m'invadeix tota la sal. Pensa-hi sempre quan passis entre el vell veure i l'alfabeguera del corral. A la nit crem romaní per tu i el llit novial. Beu-te l'aire quan passis entre el vell veure i l'alfabeguera del corral. Què és el que m'interessa sobretot d'aquest poema? M'interessa una ambigüitat publicada en ple franquisme, en els anys més foscos del franquisme, just abans de la seva obertura, o allò que se n'ha dit obertura cap als anys 60, que és l'any 52. I és que aquest poema, es titulat Mariner absent, és signat per una veu poètica masculina, com és Blai Bonet, i
I aquesta veu poètica li demana a aquest mariner que pensi en els seus múscules, perquè són seus. Aquí hi ha una transgressió inèdita en la poesia catalana que crec que no podem ignorar de cap manera. És aquí que hi trobam desitjos que estaven condemnats a la prohibició, a la inexistència i a l'esmotisme. I és damunt d'aquesta pàgina, és en aquest negre sobre blanc, que l'Aigüenat fa que, si voleu, des d'una ambigüitat existeixi. I encara seguim, perquè més enllà d'aquestes primeres obres en què l'Aigüenat proposa una masculinitat altra, una masculinitat més amable amb els homes, precisament, esdevenir de la seva obra és un festival d'homoerotisme. Vull dir, a mesura que l'Aigüenat publica, es relaxa, veu que es troba còmode en dir sense dir, en desdir, en suggerir, i va fent. I l'Aigüenat, per exemple, en una de les seves obres que considerem més reeixides, com és l'Evangeli segons un de tants, publicada l'any 1967, i que va guanyar el premi més important de poesia del país, com és el Premi Carles Riba, efectua una altra vegada aquest joc que feia en Mariner absent i presenta un cos masculí explicat des d'un punt de vista eròtic i efectivament signat per ell, signat per un home. Aquest és un company d'habitació que habita una residència d'estudiants i sembla que el joc poètic se pugui confondre amb el joc de l'Aigüenat. No vos llegiré tot el poema perquè és relativament extens, però sí que m'agradaria destacar-vos que aquest cos masculí és un cos observat, és un cos que és gairebé espiat, no diré de manera malaltissa, però sí que diré amb fruïció, amb una atenció d'amant, en podríem dir obertament, i que aquesta veu poètica espera cada vespre que el company d'habitació arribi a l'habitació, que l'enyora, que desitja que torni, i que espera que cada vegada que torna, quan surt de festa, quan ve d'estudiar, quan ve de fer exàmens, quan ve de fer un beure, se despulli i deixi tota la seva roba altra vegada damunt la cadira. I és finalment en un gest, que sí que voldria llegir-vos en la darrera estrofa d'aquest poema, que l'Aigüenat condensa tot aquest desig i suggereix tot allò que en un moment en què no se pot dir aquest desig, l'homosexualitat, queda molt ben explicat, molt ben tocat, sense arribar a tocar-lo. En el final de tot, hi arriba un moment en què aquest company d'habitació torna d'una d'aquestes sortides nocturnes i diu així: i una matinada de juny, a les 5 de les primeres motos, tornaves trompa, amb els cabells celebrosos de ben edat, amb els ulls petits, llunyans, lluents, i una mica de sorra pel niqui, aquell de ratlles negres i blanques que t'era una mica estret i semblava de nena. Acotant el cap per no estudiar, et vas treure el pantaló. Amb un esalbar estudiantil hem anat a Castelldefels i, en el silenci de jo no respondre i de tu saber-te greu, et tragueres una petxina que dues al petxacó, quasi vermella, aromàtica de marisc, humida. Et duc això. En el teu gest, fresc i marítim com un brot de pi, que tu no senties ben bé per mor del temporal de la Ginebra, vaig veure que eres innocent, almenys tant com marejat.